Des de la Regidoria d'Igualtat i LGTBI hem llançat una campanya de cartelleria per a commemorar el 28 de juny, Dia de l'Orgull LGTBI, on cada dia de la setmana sacarem a les nostres xarxes socials de l'Ajuntament de Crevillent i als edificis municipals lemes en commemoració del Dia de l'Orgull. Estimem amb orgull, defensem els drets amb orgull o som el que som amb orgull. Són alguns dels lemes que es podran escoltar al llarg d'aquesta setmana. Aquesta és una de les accions, però des de la Regidoria d'Igualtat i LGTBI també hem llançat una acció en commemoració del 28 de juny, com he dit, que tindrà lloc el proper divendres a les portes de l'Ajuntament, on penjarem una pancarta que es podrà llegir el lema d'Estimem amb orgull. A més, aquest divendres també traurem un vídeo a les nostres xarxes socials en commemoració del 28 de juny, Dia de l'Orgull, i que acabarà amb l'última acció que es durà a terme durant el plenari del mes de juny, que serà el proper 29 de juny, on presentarem una moció per a commemorar i defensar els drets d'aquest col·lectiu LGTBI. Des de la Regidoria d'Igualtat seguirem treballant i recolzant aquest col·lectiu fins que no aconseguim la igualtat real.